Bon dia a tots. A veure, què tal? Com està anant aquesta fitxa de recerca del país? Espero que no hi hagi gaires dubtes, però si hi ha, durant el dia d'avui també em podeu anar preguntant, perquè la tasca d'avui de projecte és acabar aquesta fitxa. M'interessa molt, ens interessa molt que estigui feta amb qualitat i que hagueu buscat bé la informació. M'he estat mirant algunes de les que he anat rebent i a veure, en algunes m'heu posat alguns preus que són molt elevats per ser un vol o un transport. Recordeu que heu d'agafar sempre el transport més econòmic, no el més car ni la suma de tots els transports, ni la suma del preu de tots els transports que heu buscat. Per tant, és molt important que tingueu en compte que sempre on posa quin és el preu del transport, sempre ens fem referència al transport que finalment penseu que és el més adequat, que no té per què ser tampoc el més econòmic, perquè heu de pensar quants dies marxo i quants dies, si marxo 4 dies, potser em compensa més agafar un transport que arribi abans que el cotxe, per exemple. Això ho heu de valorar vosaltres, ¿vale? Llavors, és molt interessant que dintre de tots els transports que vosaltres podeu agafar, valoreu quin és el més econòmic en relació al temps que li podeu dedicar a aquest viatge d'anar i de tornar. No d'estança, d'anar i de tornar. D'acord? Llavors és molt important que valoreu molt bé aquesta pregunta perquè si no les altres no tindran sentit. D'altra banda, suposo que avui haureu d'acabar de fer la part de darrere, que ara ho obro perquè vull dir-vos la pregunta exacta. Aquí. Dibuixa la bandera i organització política. Doncs és interessant que ho feu. I sobretot vull que dediqueu aquesta estona a lo de la campanya electoral. Recordem el que vam dir ahir. YouTube. Busquem quin és el partit polític que hi ha actualment, intentem buscar la campanya electoral d'aquest partit. Que no el trobem? No passa res, però sí que m'agradaria que trobéssiu alguna cosa en relació del país que us ha tocat amb el sistema de govern que té. D'acord? Aquests enllaços sí que me'ls passeu per correu electrònic o si voleu pel Classroom, com vulgueu, per no liar. El que passa que si me'ls passeu per correu electrònic els veig més directament que pel Classroom i com és només un enllaç, però com vosaltres vulgueu. Que ho voleu posar-m'ho en el Classroom? Perfecte. Que m'ho voleu fer per correu electrònic? També molt bé. Però el que vull és això, que intenteu veure una campanya electoral o un vídeo en el YouTube que estigui relacionat amb el partit polític del país que us ha tocat treballar. ¿Vale? Bueno, nois, aprofito aquest vídeo perquè anava a fer un altre, però mira, aprofito aquest vídeo per dir-vos també que us proposo un altre repte. Com són moltes hores les que tenim en el dia que no podem sortir de casa, a partir d'ara, per l'hora de català, aprofitarem, sabeu què? Que ho tallo aquí i faig un altre i ho penjaré a català. Després ens veiem per català, encara que no toqui, mireu aquest petit vídeo, d'acord? Un petó, adeu, que vagi molt bé.